No, és que tampoc hi ha cap... A vegades el condensador està rebentat. També és més barat. Sí, encara està per bé, no? No, igual és que solo tenen molta tralla, canvia molt d'imatge i la punta un poc cascar i no fa el que té que fer. Però sí que cal passar. També l'estany que gasten en les plaques original és millor estany. Perquè porta una goteta cuentapenes i és un estant molt bo, eh? Si no va bé, costa de calfar. Sí, el problema és que, clar, com estan separats, se funde, però també... Si queda la punteta dins, pots clavar-la. Ja teniu... No, però després